Aquest vestit fet de sac és el primer que van portar els diables de la Malèfica del Coll. 30 anys després, la colla vesteix ara amb les escates de colors del seu drac. La Malèfica va néixer el 1985, arrel d'una iniciativa de l'agrupament Jaume I del Coll. L'important ha sigut que hem aguantat aquests 30 anys i més al barri que amb la dificultat del Coll. Durant un temps el Coll va ser un barri dormitori i era molt difícil trobar la gent. El Gaudiamus és el drac de la colla, inspirat en la figura de la font del Parc Güell. Es va crear l'any 1999 per iniciativa d'Albert Mussons. En els inicis, la Malèfica del Coll havia tingut una bèstia de roba, el Mariano, però va durar poc temps. El drac gaudinià de la Malèfica surt a totes les activitats que es fan al barri i a la Vila de Gràcia. Està fet de fibra de vidre, però pesa 80 quilos i es necessiten dues persones per portar-lo. És molt visual, o sigui, totes les vegades que l'hem tret, quan hem sortit per la Mercè, és com el lloc perfecte per fer-li fotos i no anar al Parc Güell. En aquests 30 anys, la Malèfica ha viscut moments difícils, com quan els tabalers van marxar per crear Kaboom, però ara està en un bon moment. Fa més de 20 sortides anuals i entre tabalers, diables, infants i pares, la colla està formada per un centenar de persones. Els més petits del barri són els que estan més animats amb la colla. Estan molt motivats els nens que hi ha per aquí. Ja costa que vingui gent a les festes del Coll, però la gent que ve almenys són tot nanos. I bueno, motiva molt bé. És que vinguin nens de 6 anys a dir-te si poden cremar amb tu. El primer acte de celebració dels 30 anys de la colla ha estat el correfoc amb motiu de la Festa Major del Coll. També han viatjat a l'Alguer per recuperar la tradició del foc de Sant Joan a la zona i a finals d'any tenen previst anar a peu amb el Gaudiamus fins al Matagalls.